Molt bona tarda a tots i a totes, si us sembla. Comencem aquest ple ordinari corresponent al mes de febrer. I el primer punt de l'ordre del dia seria l'aprovació de l'acte anterior. No sé si hi ha algun tipus d'observació, alguna suggerència. No? Doncs si us sembla, la donem per aprovada. Passaríem al punt número 2, que seria donar compte de les resolucions d'alcaldia. La secretària, té la paraula. Una compte de la resolución de alcaldía de enero de 2016, entre la número 1 y la número 255 de data 29 de enero. A que según resum, compras y contractación de gestió tributaria 43, intervenció 42, licencia d'obres 27, policia local 52, recursos humans 12, servei local secretaria 12, tresoreria 20, promoció econòmica 3, serveis municipals i manteniment de via pública 15, medi ambient 2, urbanisme 2, sistema d'informació 1, àrees de drets a la persona 7 i acció social i polítiques d'igualtat 2. Molt bé, passaríem al punt número 3, que és aprovar de forma provisional, no inicial, com diu el punt, diu inicial, però és provisional, perquè l'inicial és el que ja havíem fet anteriorment en aquest ple, la modificació puntual del Pla General Metropolità de l'Unitat d'Actuació número 3 a l'Avinguda Barcelona 97 de Sant Joan d'Espí, que és la parcel·la número 4, i com recordaran vostès, el que es tracta és una parcel·la de terciari, doncs passar-la a habitatge protegit. Convergència? A favor? Partit Popular? A favor? Iniciativa per Catalunya? A favor? Ciutadans? A favor. Esquerra Republicana? A favor. Sí que es pot? A favor. I Partit Socialista? A favor. Doncs aprovaria el punt número 3 i passaríem al punt número 4, que és un dictamen per la obertura d'un expedient de delimitació del terme municipal de Sant Joan d'Espí i el nomenament de la comissió municipal per tal de treballar en aquesta delimitació. Aquests són uns treballs que se fan a requeriment de la Generalitat de Catalunya i es fa conjuntament amb altres municipis, el municipi de Sant Feliu, el municipi de Sant Just, el municipi d'Esplugues, perquè, com vostès saben, sempre hi ha debats sobre els límits dels termes municipals dels municipis. I en aquest sentit, la Generalitat, sempre quan toca una revisió, perquè hi ha a vegades peticions de confusió amb els diferents plans generals metropolitans de per on passa aquest terme municipal, hi ha una comissió que treballa conjuntament amb els altres municipis. Després, la Generalitat de Catalunya acaba també decidint aquests termes on se col·loquen. En qualsevol cas, la proposta de comissió és l'alcalde, la regidora d'Urbanisme, el regidor de Seguretat, l'arquitecte municipal i la secretària de l'Ajuntament. I l'equació d'aquest expedient de delimitació. Així que Convergència i Unió, a favor. Partit Popular, a favor. Iniciativa per Catalunya, a favor. Ciutadans, Esquerra Republicana, sí que es pot, a favor. I Partit Socialista, a favor. Passaríem al punt 5è, que és un dictamen per l'aprovació inicial i la seva publicació d'una ordenança de transparència i administració electrònica de l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí. Aquesta és una proposta que ve recollida, com vostès saben, nosaltres participem, com la resta d'ajuntaments, amb una empresa que es diu Localred i que desenvolupa activitats electrònica i propostes a tots els municipis. En aquest
sentit, doncs, l'ordenança que plantegem aprovar és doncs, per tota la tramitació en seu electrònica, simplificar tota la tramitació a l'administració, tots els tràmits, fer l'administració més accessible, més senzilla, no? I és una ordenança doncs, oberta, en aquest sentit, d'administració electrònica, que persegueix doncs, simplificar i facilitar doncs, tota la informació i tramitació a la ciutadania. Convergencia, a favor, Partido Popular. Sí, nosotros votaremos a favor y además pues, consideramos que es una buena iniciativa y al final no debe ser la aplicación de una ley de nivel estatal que ya hemos aprobado pues, en 2 ocasiones, una moción que presentó el Partido Popular en el mes de marzo y que el anterior pleno pues, se aprobó como un fruto de lo que andaría la inclusión práctica del gobierno de la Federación Española de Municipios y Provincias. Creo que es una buena ordenanza tal y como adaptada a la ley, también con especificaciones catalanas, y además comentar que sería bueno que año tras año todos los partidos políticos de este territorio pues, colaborásemos en una cena más amplia y que llegase pues, a toda la ciudadanía. Votaremos a favor. Bueno, muchas gracias. Iniciativa per Catalunya. Aunque se haya hecho esperar, celebramos que se haya puesto en marcha la transparencia. Un sistema institucional que quiera ser responsable necesita una administración que, además de ser honesta, sea transparente y eficiente en la utilización de sus recursos públicos. Votamos a favor y agradecemos el trabajo que se está haciendo desde la regidora encargada de estos temas por el buen ritmo y el buen trabajo que se está haciendo. Muchas gracias. Ciudadanos. Pues de igual manera que el compañero Manuel del Partido Popular y Juan de Iniciativa, no solo votamos a favor, sino que nos congratulamos de la puesta en marcha de esta ordenanza de transparencia en la administración electrónica. Esquerra Republicana. A favor. Esquerra Republicana a favor. Sí que es pot. Nosaltres esperem que la posada en marxa d'això hi segueixi un treball que l'ompli de continguts. Votem a favor. Muchas gracias. Partido Socialista. A favor. Doncs ara passaríem al punt número 6, que és un dictamen també per l'aprovació del Codi de Bon Govern de l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí, on doncs, una proposta on se proposen 5 eixos: els estàndards de conducta per la millora de la democràcia local, els compromisos ètics en la matèria de retribucions, relacions entre càrrecs electes, treballadors i treballadores públics i mesures per la millora de la democràcia participativa. Aquesta és una proposta per aprovar i exposar també prèviament a l'exposició pública, en la que estan treballant altres ajuntaments, com és el mateix Ajuntament de Barcelona o altres ajuntaments que estan aquí al voltant nostre i que és idèntica. Convergència, a favor. Partit Popular, a favor. Iniciativa. Como en el punto anterior, este es un paso adelante que va avanzando hacia la transparencia que tantas veces se ha demandado a este consistorio, tanto desde la ciudadanía como desde este pleno. Desde nuestro grupo municipal apoyamos la aprobación de este Código de Convivencia Local, que es el que propone la Federación Española de Municipios y Provincias, que nos merece todas las garantías, aunque probablemente sea mejorable, y que se está aplicando en muchos municipios del Estado. Recoge puntos muy interesantes, no solo referentes a los estándares de conducta, sino también los que tratan de la mejora de la democracia participativa, la regulación de una carta de derechos y deberes de la ciudadanía y la implementación de los presupuestos participativos. Votamos a favor. Pues muchas gracias. Ciudadanos, perdón. Sí, nosotros votamos a favor también en este punto y hemos hecho una lectura rápida del mismo. Lo que sí vemos que es muy ampliable y mejorable, aunque todo lo que recoge es de nuestro gusto. Estamos muy satisfechos de esta primera lectura, que pensamos que podemos seguir trabajando entre todos un poco más en él y hacerlo más amplio
Además, consenso. Molt bé, moltes gràcies. Esquerra Republicana. Sí, bona tarda. Nosaltres votarem a favor també. En tot cas, com bé s'ha dit aquí, és un document que parteix de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies i més enllà d'algunes referències a part nostres sobreres a la Constitució, creiem que no el prenem com un document d'inici, sinó com un document de partida que cal treballar, que cal ampliar, que segurament seria bo donar-lo a conèixer a les entitats de la ciutadania per saber-ne el seu ús, per saber les possibilitats té i també donar un marge de temps perquè si hi ha gent que considera que és millorable amb algunes qüestions doncs pugui ser millorable. Tinc entès que hi ha un període de 30 dies per fer al·legacions un cop sigui aprovat. En tot cas, reiterar això, que seria bo també que el document s'obrís a la ciutadania i poguéssim consultar-lo, poguéssim veure i poguéssim fer aportacions. Sí que es pot? A favor. A favor? Partit Socialista? Votarem a favor, tenint en compte que, com aquí s'ha dit, és un codi que ha estat adaptat d'altres propostes que hi havia, i també s'ha fet l'esforç d'adaptar-ho a la llei catalana i que també tots, especialment els que formem part d'aquest ple, podem consultar els expedients i podem fer totes les aportacions des del dia que es va convocar, doncs és cert que també ara sobre un període amb el que es podrà fer per a aquells que no ho hagin pogut fer. Votarem a favor. Doncs, molt bé. L'aprovem per unanimitat i passem al punt número 7. El punt número 7 és l'aprovació de la suspensió pel termini d'un any de la tramitació d'expedients sotmesos al règim de declaració responsable de l'annex i epígraf 471 de la llei 16/2015 de 21 de juliol de simplificació administrativa en locals en planta baixa amb la finalitat d'elaborar un estudi de reordenació dels usos. En definitiva, aquí el que es tracta és de suspendre la llicència de botigues d'alimentació als principals carrers comercials de Sant Joan d'Espí per tal d'aconseguir un millor teixit comercial. Es tracta, en aquest sentit, de fer uns estudis i també que puguin recollir altre tipus d'activitat, sobretot per tenir aquesta pluralitat d'establiments comercials. Convergència? A favor? Partit Popular? Sí, nosotros votaremos a favor y además comentar que no solo regular la instalación de estas nuevas tiendas en las zonas comerciales que pueden hacer una competencia real, sino que también se deberían hacer más inspecciones de este tipo de comercios por, entre otras cosas, las situaciones de salubridad encontradas en estos comercios y también las horas de trabajo o, de alguna manera, la esclavitud laboral que muchas veces están sufriendo esas personas que trabajan más de 12 horas diarias y abren días festivos y no descansan ningún día de la semana, muchas veces durmiendo en el mismo comercio. Por lo que, además de regularlo de esta manera, deberíamos también realizar muchas más inspecciones para que estas personas que trabajan en este tipo de comercios no vean mermadas sus derechos y sus obligaciones. Iniciativa per Catalunya? A favor. A favor? Ciutadans? A favor. A favor? Esquerra Republicana? A favor. Sí que es pot? A favor. A favor? Partit Socialista? A favor. A favor. Doncs aprovaríem la proposta aquesta de suspensió de llicències alimentícies als accessos comercials durant un any. I passaríem a l'apartat de mocions. Hi ha una primera moció, en aquest cas, presentada pel grup municipal de Sí que es pot, de condemna de la decisió del Tribunal Suprem d'anul·lar la sentència exculpatòria de l'Audiència pels fets de 15 de juliol de l'any 2011. Bona tarda a tothom. El grup municipal Sí que es pot, si se puede, presenta aquesta moció a petició dels familiars dels condemnats davant el fet que el Tribunal Suprem, en data de 17 de març del 2015, anul·lés la sentència exculpatòria del Tribunal Constitucional de 7 de juliol del 2014 pels fets que van succeir el 15 de juny de 2011 per les protestes que es van produir davant del Parlament de Catalunya. La decisió del Tribunal Suprem implica la condemna a 8 d'aquests ciutadans que van protestar a 3 anys de presó.
Considerem que aquesta sentència s'emmarca dins d'una campanya profunda de criminalització dels moviments socials que protesten contra l'ofensiva de retallades de drets i llibertats que es ve produint, com hem pogut comprovar durant els darrers anys. L'acció del cercle del Parlament s'ha d'entendre com un símbol de protesta política davant dels responsables de la crisi i de denúncia democràtica, perquè en moltes ocasions els governs estan al servei dels responsables directes de la crisi i d'esquenes al poble. L'acció no pretenia, com diu la sentència, que el Parlament no actués. La protesta el que reclamava era sobirania real i el que volia era impedir que el Parlament es converteixi en un mer instrument del poder econòmic i financer. És per tot això que el grup municipal de Sí que es pot, si se puede, proposa al ple de Sant Joan d'Espí l'adopció dels següents acords. Primer, mostrar públicament el desacord polític del ple amb la decisió del Tribunal Suprem. Segon, demanar la rectificació immediata de la sentència condemnatòria en forma d'indult seguint la legislació corresponent. I tercer, donar trasllat d'aquest acord a les persones implicades i a les seves famílies, al Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya, al Departament de Presidència, al Ministeri de Justícia del Govern espanyol i a tots els grups polítics del Parlament de Catalunya. Gràcies. Doncs molt bé, passem a votació. Convergència i Unió. Bon vespre a tots. La sentència dictada per l'Audiència Nacional va resoldre els 19 acusats per haver participat el 15 de juny del 2011 en la protesta contra les retallades que va intentar impedir l'accés dels diputats al Parlament. Sembla que tots nosaltres devem recordar aquelles imatges on amb algunes persones inclús se les va marcar recordant vells elements de la història. L'Audiència Nacional va entendre que no hi havia proves per condenar-los com a individus i com a responsables d'aquelles agressions als diputats del Parlament. I al ponderar els drets del conflicte va entendre que prevaleria el seu dret fonamental d'expressió i manifestació. Aquesta sentència va ser recorreguda per la Fiscalia, el Parlament i la Generalitat, a l'entendre que era necessari per defensar la dignitat en la cambra i perquè els fets com els que es van produir no es tornessin a repetir. El Tribunal Suprem va dictar sentència per la qual condenava a 8 persones dels 19 acusats a 3 anys de presó. El Tribunal Suprem, a diferència de l'Audiència Nacional, va considerar que paralitzar el treball d'un òrgan legislatiu suposa afectar no ja el dret fonamental de participació política dels representants polítics i, en general, dels ciutadans catalans, sinó atacar els valors superiors de l'ordre democràtic. El Tribunal Superior aplica l'article 448 del Codi Penal relatiu al delicte contra les institucions de l'Estat. El delicte comès no protegeix la integritat física dels membres del Parlament, sinó el normal funcionament d'aquest, com a expressió dels principis sobre els que es fonamenta el sistema democràtic. De manera que el que es condena no és la manifestació, sinó l'ús de la força i la intimidació provats en el judici, els quals van ser indispensables per impedir el lliure accés dels diputats fins a la seu del Parlament. Els 8 condemnats van sol·licitar un indult i es va suspendre la condemna fins a la resolució de l'indult per part del govern espanyol, que és el competent per aprovar-lo o desestimar-lo. Ni el Parlament ni la Generalitat de Catalunya s'han oposat en cap moment a la petició de l'indult. El Tribunal Suprem, al desembre del 2015, va emetre un informe en el que s'oposava a l'indult que havien demanat els 8 condemnats a 3 anys de presó per setge al Parlament del juny del 2011. El Suprem considera que la protesta va afectar l'exercici pacífic de les funcions legislatives per part dels legítims representants del poble català i va ser un atac a un pilar de la nostra estructura democràtica que va vulnerar valors essencials de la Constitució. El procediment judicial ha finalitzat i no és possible retrotraure les actuacions. És més, la decisió final sobre l'indult la té el govern espanyol i és una decisió més política que jurídica. No tenim ni el Parlament ni la Generalitat capacitat d'influència sobre el mateix. Així doncs, en base de tot el que hem exposat al respecte, nosaltres ens oposem a aquesta moció. Gràcies. Vot en contra de Convergència, Partit Popular. En contra. En
Ya en su momento, después de la sentencia absolutoria de la Audiencia Española, la coalición Iniciativa Verds Esquerra Unida fue la única fuerza política que votó en contra de que la mesa del Parlamento se personase en la causa abierta por el fiscal contra una veintena, o sea, 19 acusados por los hechos del 15 de junio de 2011. Lamentamos que el Tribunal Supremo haya emitido una sentencia que se puede considerar política sobre una protesta en la que participaron miles de ciudadanos y ciudadanas y que es una interpretación restrictiva de las libertades públicas. Votamos a favor. A favor, iniciativa. Ciutadans. Buenas noches a todos los presentes. Desde la creación de Ciutadans nos hemos mostrado en contra de los recortes ejercidos por la Generalitat. Estas retalladas son la responsabilidad de un equipo ejecutivo concreto, que con competencias autonómicas propias han afectado a los pilares del estado de bienestar. Comprendemos y apoyamos las manifestaciones en pro del mantenimiento y mejora de los derechos sociales, pero estamos en contra de la manipulación y del vandalismo de estos actos, y somos de la opinión que debemos seguir los cauces legales que nuestro Estado democrático nos proporciona. Nuestro partido político no apoya la ley Mordaza y no creemos que el camino a seguir sea callar las voces de los ciudadanos. Muy al contrario, hay que escuchar y mediar para llegar a un consenso que nos permita vivir en armonía. Como partido constitucionalista y demócrata, Ciudadanos no puede postularse a favor de interceder ante las decisiones judiciales. Uno de los principios básicos de la democracia es la separación de poderes. Los poderes legislativo, ejecutivo y judicial no deben interponerse entre ellos y tampoco deben frenar el bienestar común que tiene la suerte de vivir nuestra sociedad desde la transición. Una transición que, pese a sus imperfecciones, nos ha forjado los mejores años de libertad de toda la historia de nuestro país. Por todo lo anteriormente expuesto, nuestro voto será en contra. En contra de Ciutadans, Esquerra Republicana. Sí, nosaltres votarem a favor de la moció, tot i que hi ha punts amb els quals, sobretot, a l'exposició de motius en discrepem, o com a mínim són bastant subjectius. Per exemple, quan parla dels pressupostos antisocials, que entra en un nivell de subjectivitat important, quan es diu que l'acció no pretenia que el Parlament actués, home, això és bastant relatiu també, perquè estem intentant impedir l'accés a molts diputats i diputades del Parlament. Per tant, és una qüestió de difícil avaluació i que entra molt en el tarannà de cadascú. Jo crec que a vegades amb aquests temes que passen sovint de manifestacions i diferents actes que hi ha, perquè se van portar massa sovint per una actitud personal i ens explicarem. Per exemple, si veiem que uns nois intenten impedir l'accés a un Parlament, intentant robar un gos pigall o un diputat invident o fan creus amb una X a una diputada o tiren coses a les escombraries a un diputat o es posen a 10 centímetres de la cara d'uns diputats amenaçant-los, coaccionant-los. Depèn de qui sigui la persona que faci aquest gest, a vegades tendim a valorar-ho d'una forma o una altra. Per exemple, segurament que no seria el mateix si els fets van passar a la Blanquerna, en lloc de ser uns elements feixistes que haguessin fet, haguessin sigut uns elements joves, antisistema, que protestessin, etc. Per tant, la valoració que fem nosaltres amb això és que ens hem d'acostumar a jutjar els fets i no les persones que els fan, perquè si no caiem en el socialisme. Nosaltres rebutgem les mostres de violència, d'intimidació, de coacció, vinguin d'on vinguin, les faci qui les faci, tant és igual, que faci un element d'extrema dreta a un diputat de la regidoria de Madrid perseguint-lo i acusant-lo, com ho facin elements d'extrema esquerra a una altra persona. El que hem d'intentar entre tots i totes, la nostra valoració, la nostra reflexió, és intentar jutjar el fet i no les persones que el fan. Tot i això, com diem, aquests dos punts amb els quals podem tenir aquesta discrepància ho veiem a favor. Molt bé. Partit Socialista? Abstenció. Doncs passaríem aleshores a una altra moció.